Dicen que la libertad es una utopía, en este sistema espía, número ordenado, ahogado en las miserias que sembraron las reliquias. Donde ya nadie sueña, ya nadie respira, declaramos la guerra al silencio en la injusticia. No queremos ser parte de una raza suïcida, donde reinan les almes perdides. I avui em pregunto per què hi ha veus que sonen més fort que d'altres. Per què unes quantes panxes suades infectes de poder barallen sempre les cartes. Per això no puc quedar-me amb les cames creuades. Fingir que som lliures, somriure amb les mans lligades. I aquí comença el nostre camí. Partim de zero. Ens despullem de tota censura i ens mostrem tal com som. Mostrem la nostra visió del món.